Jo no sé què nos merecemos i què no. Senyor Reventós, Josep Maria Reventós, molt bon dia, què tal estàs? Molt bon dia, Amadeu, bon dia, sambullans i sambullanes. A veure, sí, jo no puc entrar amb el cap d'aquesta persona que diu que creu que es mereixen quelcom millor. Què vol dir? Que es mereix vostè, no? Si és la seva opinió, jo no puc entrar aquí. Nos merecemos, nos merecemos. Ja t'ho diré jo, que nos merecemos. Clar, primer de veure, escolta, per què i què? Bueno, però bueno, és igual, això ja és un altre tema. Sí, sí. Ai, i què nos merecemos. Molt bé, i què t'expliques? Pues, bueno, mira, Amadeu, abans de començar, jo voldria... Sí. No sé si la paraula és demanar perdó, perquè... no sé si recordes, la setmana passada que no vas poder ser-hi... Sí, i era però en la distància. En la distància. Digue-li d'aquesta manera. I em puc dir que jo he rebut queixes de gent que ha dit, mira, Reventós, estava escoltant al safareig, a casa meva per la web, a les 3 de la matinada. A les 3 de la matinada, perquè ho han recuperat, a Ràdio La Carta o a streaming. Clar, pel matí no va haver-hi gaire problema, però va ser la gent que ho va escoltar, ho va escoltar a hores intempestives. Bueno, és que la nit té això, que confunde, que deia aquell. Clar, que la gent, quan escolta la ràdio per la nit, pensa una miqueta més en pausa, en calma, no? Sí. I aquí, divendres passat, es van proferir uns crits... Perquè, clar, estàvem parlant d'Iniesta i del gol d'Stamford Bridge. Ah, sí, que vas reproduir la teva alegria amb el gol d'Iniesta. Clar, es va contagiar l'Àngel i el nano també. Sí, és veritat. La pobra Pilar, i van fotre un susto, perquè estava aquí amb les seves xarxes. Això ho recordo. Clar, això i va veure, sisplau, Reventós, no ho repeteixi. I dic, no, intentaré no repetir-ho, però, clar, si a mi em tornes a treure a parlar... d'Iniesta... Sí. No seré jo. No responc. No seré jo qui ho trauré ara, perquè... No, millor que no. Sí que vam rebre algunes queixes de que havies rebentat els altaveus, els bafles d'algunes ràdios. No m'estranya, transitors i alguns... Clar. Sí, això sí. Els que eren antics potser no van... No. Volia demanar perdó per això, volia demanar perdó. Ei, estàs perdonat. I intentaré que no repeteixi, però no puc assegurar, Estàs perdonat, ja t'ho dic. Perfecte. No hi tornis. L'Eric va ser el que ens estava allà... És un provocador. Clar, és un provocador. No, deixo aquí. No entraré. Bueno, Amadeu, comencem... No, home, no insisteixis. L'estàs provocant, i que fotrà. Al final fotrà un crit, que ho conec. Si em petarà la vena, aquí ja li diem. No veus que no se'n sap estar, que hi ha una cosa que és més forta que ell. Clar, jo intento lluitar i clar, no sé. Bueno, Amadeu, ara si començo pròpiament al safareig, i és una queixa que portava preparada ja de fa unes setmanes, però no, per diferents motius no he pogut parlar amb ella, però avui sí, avui tinc lloc, avui li reservo el lloc d'inici del safareig, perquè no sé si tu condueixes cotxes? Sí, és clar. Sí. No, a mi, últimament, ja fa un temps que em passa, tu vas buscant lloc amb el teu cotxe, no trobes lloc, vas fent voltes, ostres, això, a casa teva... Això és normal, això passa. Molt bé. I veus, hi ha un moment que veus a la llunyania que al cap del carrer hi ha un cotxe que té les llums enceses. I dius, ara és la meva. Un intermitent o quatre intermitents. Sí, o les llums, sí. O vaja, que veus un moviment allà dins. Perfecte. I sí, aquesta és l'atenció necessària. A veure, i clar, tu t'apropes amb el teu cotxe tot cofoi, com dient... Sí, després ja de dues hores, ja ho tinc. Aparcaré, no? Sí. I et pares i veus que el cotxe... a millor encén un antiintermitent, la paga, les llums de fre no estan posades... Sí. Però ja no surt ningú, clar. Obre la porta però la torna a tancar perquè li ha quedat mal tancada, aquestes coses. Comences a fer cua perquè la gent ja ve per darrere i hi ha algú... Mira, si són valents... Un moment, sisplau! No et pita el que tens just darrere, sinó que pita el de tres cotxes per darrere, que aquell això també és se sent un més valent per fer-ho. No? Ara. I dius, bueno, t'apropa i no, vale, ja voy. Un moment. Aleshores, tires una mica endavant i li dius... Li fas aquell símbol, això amb la mà que fa tothom de... com dient, marxes? Que se'n va, que se'n va. Fas com una semicircunferència amb el dit. Exacte. Marxes? Se'n va. I veus... I fas cara de bona persona. Home, per suposat. Com una carona. És a dir, tu ho faries com exigint, però no pots anar... No, diu, que se'n va, que se'n va. I veus que el tio està amb el mòbil... I fa així, l'home diu... No, però... A veure... Fa ràbia, eh? Sí, sisplau, voldria... Això fa ràbia. És molt habitual últimament. Sí. I clar, tu, una persona que porta 3 hores buscant lloc... Sí.
que veu la llum al final del túnel... Això és un proverbi. Per fi pujaré a casa meva ara, després d'una llarga jornada laboral. Sí, que a casa família... ja no et coneixen. La canalla, quan arribes a dalt, diuen qui és aquest senyor amb barba. Perquè t'ha crescut la barba. Pel matí has marxat afaitat i arribes a la nit amb barba a 3 dies. És veritat. I aquella persona que diu, no salgo... Mama por, qui és aquest senyor? No salgo, però fas una altra volta i resulta que ja ha marxat i un altre cotxe està aparcant. Això... Mira, jo crec que la gent dolenta, això és el que viuran a l'infern. Està donant voltes constantment amb el cotxe i un senyor que diu, no, ara no salgo. Donar una altra volta, ai, que està buit, pum, i un altre s'hi posa. Jo demanaria, sisplau, a aquesta gent... Això és l'infern. Demanaria, sisplau, a tota aquesta gent que quan pugi el cotxe... O sigui, si has de trucar per telèfon, queda't fora. Quan entres al cotxe és per marxar. Sí. No facis agafar il·lusions a la gent. Sí, però també és cert que depenent on estiguis aparcat, si és un pàrquing, hi ha molts cotxes, que a vegades entres al cotxe i no entres precisament per marxar, sinó que entres amb algú per parlar, i aquí és un altre tema. Per xerrar. Aquí no entro, és un altre tema. No hi ha segones intencions. Però, sisplau, la gent, quan entri al cotxe, que marxi, que deixi el lloc lliure, sisplau. Sí, o marxeu, no sé, o marxa tu, però no ho facis. Marxa caminant i vés-te a agafar l'autobús i deixa el cotxe. Per exemple. No li donis a la gent falses esperances, sisplau. Ni toquis els intermitents. Tampoc. No els toquis, home, no has de tocar. Perquè es poden fondre, després han entenc el teu sentiment perquè fa mal. Clar. Molt bé, dit això. Doncs vinga, ara passem d'algú que fa mal, algú que no fa mal, sinó tot el contrari, que és a la... No sé si podem dir-li la mítica secció de Vull ser millor català. Ai, sí, és veritat. Tens música o entradeta? No, sí, ara no ho recordo. Tenim una música catalana. Val. Una música d'arrel catalana. Microsecció. Vull ser millor català. Vull ser millor català. Recordem que són les propostes que el públic ens dona a nosaltres al show. És veritat. Vull ser millor català. Sí, senyor. Mira, avui porto tres coses. Aquí ho tens. Allà. Vols que et faci l'entrada? Sí, sisplau. Va. Vull ser millor català. Una microsecció signada per en Reventós. Estaria bé així? Sí, perfecte. Endavant. Doncs mira, avui el vull ser millor català... Sí, ja s'ha acabat. L'entradeta n'hi ha fora. Hem arribat allà a Castellfit de la Roca, a la Roca, clac, i s'ha acabat. Vinga. Doncs mira, tres coses molt catalanes, a veure què et sembla. Sí. El bon català, reconeixerem un bon català perquè després de sopar té fred. Et passa a tu això? Sempre? Bueno, no dic que siguis tu. Jo he de dir que a mi això em passava quan era petit. Jo acabava de sopar i em fotia a l'esquena darrere de l'estufa. Però ara no em passa. Però què dius? O sigui, tu tal com acabes de dinar dius... Fresquet, quan era petit, em passava això. Ara no em passa. Ara, aquesta persona li deu passar. Hi ha un tema científic aquí, el tema de l'estómac, que l'estómac doncs agafa totes les calories i les concentra per poder digerir, i aleshores... Doncs, però clar, jo crec que és indiferent. La gent ha una rebequeta... Però és indiferent d'on siguis. Com a ésser humà, suposo que li deu passar molta gent. No? O sigui, per ser bon català, tu has de tindre fred després de dinar. Bueno, jo crec que aquesta... Hòstia, m'ha sortit un rodolí. Sí, però no, perquè veig que no estem d'acord. No, aquesta no. A veure aquesta altra. Hi ha una expressió catalana que és... més catalana del que tots voldríem reconèixer. Ah, sí? Sí, i a veure si aquí tu estàs d'acord. I és el bueno. Bueno, que és una mica indefinit. Està mal dit, bueno. No, hauria de ser bo, no? Bo. O bé. O bé, també. Bé, vaja. Però bueno... Bé, bo. És d'aquestes paraules que no estan ben dites, però fan molt català. Sí, no diré que no, però a vegades ho fem de manera indefinida, que no acabes de saber què està dient. Bueno. Però sí que és cert, jo aquí sí que li dono un ok, que sí que és cert que ho diem moltes vegades. O com a mínim jo ho dic... Però per anar bé, per ser bon català s'ha de dir o no s'ha de dir? És un barbarisme, això. Sí, és un barbarisme, però és com el cas de... Ara no estiu tant, ja havíem parlat, amb el cas de paella. Vaig agafar la paella. La paella. Està molt mal dit, però fa català. Ja t'entenc, és a dir, forma part de la identitat. Pròpiament, amb el Pompeu Fabra a la mà, bueno, a la mà, on sigui, no s'ha de dir, però sí que ho diem habitualment. Bueno, ho tindrem en compte. I aquesta altra, jo crec que... Veus, ara ho he dit. Bueno.
Bueno, efectivament. Doncs pues mira, i aquesta altra jo crec que sí que és sí, de calaix. És l'actor Jordi Sánchez, el tenim ubicat? Sí, el Jordi Sánchez. Ubicadíssim. Ara... Bon noi, eh? Sí? Simpàtic. Ja se li veu. Sí. L'actor Jordi Sánchez no és el Recio de la que se avecina. No? No. L'actor Jordi Sánchez és el López de Plats Bruts. Compte a la diferència. Hosti, és veritat. Compte, eh? El clar. López... El López. Sí, sí, no, no... És veritat, ara que ho dius, no. Ell no és el Recio. No, no, ell és... El Recio és un paper que ell fa, com altres ha fet, però el paper català del Jordi Sánchez és el López de Plats Bruts. És veritat, sí. Sí, aquest sí. Però això què té a veure amb ser millor català? No, no, pregunta-me. Bueno, és... Bueno... A veure, ja t'entenc. La qüestió és que el bon català no reconeixerà a Jordi Sánchez pel Recio, sinó per al López. Val. Aquesta és la idea. El bon català mai dirà, si el veu passar pel carrer, no dirà, sí. Oi, el Recio. No, no, dirà, oi, el López. Clar, Li dirà, López. Val. Ara dic val, eh? Veus? Clar. Val. I el de clar que va quedar el dia també. Sí. No, està molt bé, important. Si veieu doncs el Sánchez pel carrer, el Sánchez, vull dir, el Jordi Sánchez. Perquè, bueno, Sánchez, no, realment hi ha molt Sánchez. Clar, imagina que veus el president de govern i dius, hòstia, el del Plat Bruts. Ah, Pedro, clar. El Plat Bruts. No, és el mateix. No barregem aquí. No. Veus el López el Sánchez i has de dir, oi, el López. Important, això. Important. Molt bé, ara i ara Amadeu, sí que va. Ara sí que aquí jo que necessitaria una música de misteri paranormal. Ara vols misteri. Va. Sí, perquè jo això que vaig a parlar ara no sé si està passant aquí a Sant Boi, sí. Però tinc la confirmació de que a moltes localitats del Baix Llobregat misteri. Està succeint això. Sí. Escolta, perdona, però ostres. Parlant de misteri, ara entra el nano aquí amb una pizza. Però això, un moment, para el misteri. Que has trucat. Para el misteri. Sí, deixa't el misteri. Atura el misteri. Clar, és que el nano ens acaba de portar aquí... És veritat. Una senyora pizza... Una pizza espectacular. Del 23. No, quan has entrat d'aquesta manera he pensat, ara qui ha demanat una pizza? Clar. Un regal. Bueno, qui ha demanat una pizza i per què la porta el nano? Menjar, ves fent el mateix amb la boca plena. Però... Sí, no, però no puc... Molt amable. Gràcies. Moltes gràcies. Però a mi ara me'n despista perquè jo tinc aquí... Us ho diem seriosament. Ha arribat, ha deixat una pizza davant del reventós, davant del reventós, i ha marxat. De fet, tal qual. De fet, la secció, això, converteix en la secció encara més misteriosa. Amb més misteri. Perquè jo tinc que aguantar de mirar la pizza i tinc que explicar el misteri. Val. Vale, però el que deia després de la pizza... Una pizza, per cert... Sí, sembla un omni, eh? Sembla un omni, i a més té una mena de taula que és... Mira, ara s'endú... Ha tornat a entrar. Ha tornat a entrar, i ara s'endú... S'endú un tros. S'endú un tros, poca solta. No, però res. No, sí. A més, hi ha com una mena de taula que seria la taula d'un clip de Famòbil. Per posar aquí el clip, sí, és espectacular. Que sí? A mi m'ho ha semblat sempre. A veure, vaig intentar mantenir el to amb la pitxa que estava davant. Amadeu, com et deia... No sé si tornarà a entrar. Mira, ara se'n va, ara se'n va. Molt bé. Bé, ens ha portat una pizza. Sí. Ens ha pres un tros... Sí. Dos trossos i s'han anat. I s'ha marxat. Molt bé, vinga, continuem. Sí. Que no entri més, sisplau. Sí. Està succeint coses com aquesta, però no aquesta, aquí al Baix Llobregat, i no sé si això està passant a Sant Boi. Un dia, Amadeu, tu vas caminant pel carrer tranquil·lament, a la teva bola, i aixeques el cap, sense cap motiu aparent, i les veus allà a sobre, com si haguessin aparegut de cop i volta, i de fet has aparegut de cop i volta, perquè ahir segur que no hi eren. Hi ha algú, o un grup de gent, o un grup de persones, que tenen molta pressa? Sí. Perquè i de fet cada any tenen més pressa en instal·lar les llums de Nadal. Ara sí que ha estat moment culminant, sisplau, de tot el misteri i de les llums de Nadal. Jo no sé, aquí a Sant Boi ja han posat llums de Nadal. Mira. Clar, és que què passa? No, li estic ensenyant el braç. Pell de gallina. No m'estranya. No, pell de gallina, per què? Hosti... És que a veure, a Viladecans és aquell moment que tothom espera que trigui molt a vindre, però al final arriba. A Viladecans fa dues setmanes que les han posat ja. Hi ha dues setmanes. Per què aquesta pressa? Què passa? Que saben que no podran posar-les després per alguna cosa, algun cataclisme,
i no ens volen informar. Hosti, i les deixem posades. Doncs ara que ho dius... Per si de cas. Ara que ho dius, és a dir, clar, tu a Viladecans ja les has vist. No, no, ja estan posades. I al Prat també. I al Prat també. I la confirmació de que estan posades, ja. I a tu no et fa por, això? Clar, d'aquí que has demanat música de misteri. És a dir, cada any les veig que les posen abans. Jo ja l'any passat vaig pensar, ostres, les deuen posar ara perquè saben que passarà alguna cosa i ja les tenen posades. Puc dir-te una cosa? No vull trencar-te la secció. Ja, des del meu balcó, de vegades, surto allà fora a veure quin temps fa, i hi ha un veí amb un edifici una mica més enllà, que no les ha tret des de l'any passat. Les té posades sempre, però no t'ho perdis. No és allò de deixadesa i dius, les té aquí... No, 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 cada vespre es posen en marxa. És que hi ha gent... No, a l'estiu, ja. Hi ha gent que les ha deixat ja com... Ja no les toca. Ja no són de Nadal. Sí, són llums. Sí. Són llums. Les tenen d'adorno allà. Déu-n'hi-do. I aleshores... Quina és la meva proposta per als ajuntaments del Baix Llobregat? Sí. Una mica el que fan aquesta gent, que ja quan acabi Nadal, el dia de Reis, el dia 7, que treguin les llums i el dia 8 que les tornin a deixar posades ja. Hosti, pues perquè, clar, si ja estan posades, ja total... Ja... Una manera d'estalviar potser la llum urbana, diguéssim, seria incentivar que la gent no les toqui, les llums. No. Tothom en llums. Clar, tota I els carrers sempre il·luminats de llums de Nadal. Que deixin els arbres de Nadal encesos. Sí, maco. Seria maco. Bueno, què vols que et digui? A mi no m'agrada això, ja, les llums de Nadal... Però si, goita, mira, ha passat un senyor per aquí amb màniga curta. Bueno, tu també vas amb màniga curta. Calça curta, més també. I calça curta, que diem en català. Que en català no és... Va amb pantaló... No, calça curta. Apunta-t'ho, això. Sí, apunta-t'ho. Ha passat un senyor aquí i dius... I aquest home com s'ha de sentir anant amb màniga curta i veure que hi ha llums de Nadal? Ja. Aquest home dirà... Diu, estic a Argentina, per exemple. Clar. No, no. Sí, ben vist. Clar. I clar, i un altre tema que també, ara sí, a cada any més a prop, és el Halloween. Halloween ja s'apropa. Sí, també. Jo voldria aprofitar el separatge amb Déu per fer el meu clàssic avís de cada Halloween. Sí, i és sisplau, a la gent que fa decoracions de Halloween, ja sigui... Això, perfecte. Ja sigui a casa seva o als escaparats, als aparadors, perdó, de les botigues. Exacte. Recordeu, sisplau, que decorar per Halloween no és agafar la brossa i llançar-la a... No, sisplau. Ho sembla, a vegades ho sembla. Sí, sembla. Ja no és que ho sembli, és que jo crec que ho fan. Decorar per Halloween, doncs, té la seva història... i ha de tenir el seu art. Això que la gent es disfraci de monstres, a tu t'agrada? O... Jo és que jo sóc d'una generació que jo mai he fet Halloween. És veritat, panellet i castanyes. Sí, panellet. I a mi, pues, no, què dius, pues que no... No et motiva. Si em venen no nanos a casa no i diuen truco o trato, doncs per educació no obro la porta. Però saps què vull dir-te? Ja t'entenc. No, t'ho dic perquè aquí hi ha molt de material i jo crec que hauries de fer un especial Halloween la setmana vinent. Halloween. Hauries de fer un especial. Sí, podem fer un especial de Halloween. Sí, I hauríem de prohibir-se... Perdona, però és que si ho penso, dic. Sí, clar. En la teva secció, vull dir. Sí, sí. Hauríem de prohibir unes màscares que he estat veient darrerament del rostre, de l'Aznar sense bigoti. Home, és que allò és terrorífic. Però això ho venen? És de lo més terrorífic que he arribat a veure. Jo ho prohibiria, això. Jo ho prohibiria. Jo? Multa. Sí. Sí, ja. Que no he dit res, És el meu pare, és el meu pare. Zona de baixes emissions i zona de màscares no, o alguna cosa així, no? Màscares a Aznar sense bigoti? No. Endavant. Mira, una cosa que també volia dir... Sí, sisplau. És que hi ha persones que creuen que en el terme mig està la virtut. Sí. I relacionat amb Halloween, Ho diuen, I en aquest cas, no és possible. Ah, no? No, perquè hi ha gent que fa un matxembrat... Sí. I celebren Halloween i la castanyada i li diuen Castawin. No, per aquí no. Que lleig, no? Per aquí no. Castawin. Les persones aquestes que fan el Castawin són aquestes persones que els hi dius escolta, tu de quin equip ets? I diuen, jo soc del Barça i del Madrid. Això no és possible. No és possible. No em vingueu en romansos, eh? No, ben vist. Això no sé bon català. El loro, que no som tan mal, eh? Sí, també. Mira, precisament. Vale.
Mira, vaig a mirar una mica la pizza per relaxar-me, ja estic relaxat. Sí, vale. Sí. La té un pam, eh? Compte, la té un però pam. És que la tinc un pam i... Pam d'ell. Sí, me n'havia oblidat. Està fotent una pudoreta, això, al pebrot. No, pudoreta no fa. No, no, ja, ja m'entén. Quan sí, digui sí, pudoreta, va... està fotent això, va... tanca-la, tanca-la. La tanco, no? La tanco, una mica... Sí, no, no, bueno, estava... Està... 3 minuts. Sí, sí, va, en fi. Vale, molt bé. 3 minuts i ens n'anem. Mira, Eric, posa el vídeo, l'àudio que t'he posat abans, no, el vídeo no. No fotrem res, un vídeo. Anem a escoltar sí. Això, ah. Un momentet, va. A veure si recordem què és. Veure. Jo no vull que a TV3, a la televisió nacional del meu país, hi hagi una sèrie com La Patrulla Canina. Com és possible que un nano de 10 anys i uns cadells de gos es puguin encarregar dels serveis de rescat i emergències? No cal que els hem de ser. Vale, sí, no, aquest ets tu. Soc jo. Sí, sí, recordarem que fa un parell de setmanes... Sí, és veritat. Vam parlar d'això... Home, treu a l'altre rebentós. Ho dic sí, perquè sí, sentim clar. Aquí rebentosos per tot arreu. Jo soc fill únic i no estic acostumat a... Ah, home, sembla que hagi un altre rebentós. Per aquí. Aleshores, sí. aquest vídeo ha tingut repercussió sí. A xarxes. Sí. I voldria comentar alguns comentaris que... Les... Força repercussió. Sí, però deixa'm força, eh? Deixa'm dir-ho així. I volia fer, comentar, valgui la redundància, alguns comentaris que han Val. Fet les bones gens a aquest vídeo. A veure si amb un parell en tindrem prou, perquè estem sí. Arribant. Va, a veure. Per exemple, un que es diu @locurasinfin, ahà. Em diu, tu el que vols és menjar-te els gossos. No. Home, no, home, per favor, perdó. Home, no, per favor, no, home, no, per menjar-me no ja tinc aquesta pizza. Ara, no, ara. No, home, no, això no ho digueu del rebentós. Per exemple, un tal @deiborra diu, centrar-nos en coses importantes i no en unos dibujos. Bueno, a veure... Bueno, i en què s'ha de centrar? Clar, diu, no, els dibujos no, però si bueno... Ara resultarà que vindrà el rebentós aquí a explicar-nos la biografia del Cervantes. Clar, no, que no, està, és... no, que està bé. Que està bé, però que no... Està bé, però no toca ara. No era. Per exemple, el vídeo dic que jo no vull que aquesta sèrie es passi sí, a TV3, sí. La televisió nacional del meu país. Doncs moltíssima gent m'ha dit, tu país és Espanya. Què ponen tu DNI? Pues, moltíssima gent m'ha fet aquest comentari. Això és el de menys, ell és la seva opinió, i ell creu que això no ho veu bé. Mira, jo sé, no sé. També hi ha gent que m'ha fet un comentari misteriós. Per exemple, Jorge González diu vaya tela, su razonamiento es sublime. I a la vegada és sublime. Sí, sí, però diu, carai, és sublime, està avorrido i no sabe què buscar. O sigui, que aquí què em vol dir aquesta persona? En què quedem? És sublime o està avorrit? És que no queda clar. No queda clar. Amadeu, acabo la safareta d'avui amb la previsió del temps, que saps que faig sempre. Ai, sí que és veritat. Bueno, és el contratemps, sí, perquè clar, no voldria ofendre jo el Daniel Roses. No, és un altre tema. El nostre meteoròleg de cada matí. És un altre temps. Mireu, sí. Aquest diumenge us recomano que esteu a la vostra rostisseria de confiança 2 hores abans de que obrin. Passareu un matí, potser avorridot, però aconseguireu, per primera vegada en anys, menjar-vos el pollastre a l'as abans de les 5 de la tarda. Abans de les 5 de la tarda, sobretot. La previsió del temps, Amadeu. Molt bé. Hòstia, molt xulo, sí. Jo no sé si amb algú li servirà o no, però trobo que està molt bé. No, jo crec que no, però bueno, està bé. No, està molt bé. Escolta'm, fantàstic. Ràpidament, bolo per aquest cap de setmana. Bolo, avui tenim el Secret Comedy Club, actuo amb el Josep Català a les 10. Sí. I dissabte, el Vull ser millor català, a la sala L'Escrit, a les 8:15 a Barcelona. Impressionant. Informació a les meves xarxes, @rebentos_. Allí tot posadet, ben posadet. Molt bé, doncs que sigui d'aquesta manera.